Benvinguts a l'Espai de Llibres, també, aquí a Ratmatí, que sempre tindrem aquí a un col·laborador nostre, com és en Jordi Sugranyes. Aquí saludem. Jordi, què tal? Bon dia, Carles. D'aquests lectors hàbits, no? Sí, intento. T'agrada molt llegir? M'agrada molt, no sempre he tingut temps, ara justament doncs tinc temps. Dediques més temps? I en èpoques com aquesta doncs intento llegir tot el que puc. Bé, el primer llibre és d'un novel·lista, jo crec que per tothom conegut, com és l'Stephen King, no? Sí. Bé, em vas suggerir de formar part fer aquesta secció, no? I vam pensar, l'últim llibre que m'hagi llegit. I he agafat Maleficio, que realment és un llibre una mica antic, és de l'any 84, la meva versió és del 90 i escaig, sí. No recordo ben bé, però era un d'aquells llibres que tens a l'estanteria i que van passant altres més nous o que et fan més gràcia i s'anava quedant. Sí. I la veritat és que... Va de cebre o no? Maleficio, no, gens. Va agradar. Vaig escoltant un podcast que parlaven molt bé, que era una d'aquestes petites joies que té Stephen King amagades. Realment no és un dels llibres més coneguts i m'ha agradat molt. És terror? És terror i sobretot és angoixa, que jo crec que és un dels elements que identifica més Stephen King, que no és ben bé terror, tot i que com les pel·lis de terror de vampirs o... No, òbviament hi ha aspectes de terror, però quan llegeixes els seus llibres, sobretot el que l'identifica molt és aquesta angoixa de no saber cap a on anirà. Sí, en un parell de línies, si vols t'explico l'argument. De què va Maleficio? Mira, va sobre un advocat, el Billy Halleck, és un advocat que té relativament bon èxit i que té un sobrepès. És obès. És obès, sí. I arran d'un esdeveniment, d'un accident que té i que mata una persona, rep un malefici. Vaja. Ell no ho sap, òbviament, al principi. És una iaia gitana, oi, em sembla? Sí, és una àvia gitana i tampoc us estic estripant gaire la novel·la, això en les 20 primeres pàgines se sap. Doncs després del judici en el qual l'absolen perquè ell és advocat d'èxit d'un poble que el coneix tothom, coneix perfectament el jutge és amic seu, doncs arran de tot això rep aquesta maledicció a mans d'un ancià gitano i a partir de llavors comença a perdre pes de manera inexorable. No pot aturar el fet de perdre pes. Tot i que mengi molt, segueix perdent pes. De fet, és molt angoixat, en cert moment s'adona que si no menja perd encara més pes. Per tant, ha de menjar cada vegada més menjar, però cada vegada té menys gana. I per tant entra en aquestes contradiccions de... Bé, al principi ell creu que simplement és l'estrès, que ha passat un mal tràngol, però a poc s'adona que no, que és una maledicció i de fet és interessant perquè en cert moment, no us vull destripar gens la novel·la, en cert moment s'adona que ell no és només l'únic maleït, sinó que hi ha altres personatges de la trama maleïts i que no són la mateixa maledicció. Per tant, t'adones... L'interessant, una de les coses que m'agrada més, o que m'agrada més de Stephen King en general, és que els seus culpables no són culpables, o sigui, els seus protagonistes no són víctimes innocents. Tots s'amaguen, tot i que ho passi malament a la novel·la, ells o han estat causa o els seus actes els han portat en aquella situació. I per tant t'adones que aquesta maledicció a cadascun dels personatges que els hi toca ho fa d'una manera diferent i mirant sobretot els seus pecats, no? El que han fet malament durant la vida. Jo no ho sabia, que la va publicar sota un pseudònim, Richard Bachman. Sí. Això bé, s'ha dit molts cops, el Stephen King va utilitzar aquest pseudònim perquè tenia moltíssimes novel·les, els seus editors no volien col·lapsar el mercat i llavors ell va llançar unes quantes novel·les amb aquest pseudònim de Richard Bachman sense anunciar que és ell, òbviament.
i resulta que Richard Bachman va també tenir molt d'èxit. De fet, en certs moments, que encara no se sabia, deien que podia ser el successor de Stephen King, o el comparaven a Stephen King. Va crear... I a part ho va fer quan tenia sobrepès el senyor King. Sí. Això, mira, arran de preparar la secció, ho he vist, que de fet ho va escriure després de tornar d'una visita mèdica en la qual el metge li va dir que tenia sobrepès, i ella es va enfadar moltíssim, i arran d'aquest malestar que ell tenia, va escriure la novel·la, i bé, a mi em va agradar molt. Una cosa que també té Stephen King... M'han dit que al final està molt bé, però no, clar que no l'explicarem, però... No, al final, més que sorprenent, o sigui, és com una bomba, saps? O sigui, et vas imaginant com pot arribar a ser al final, i al final és una bomba que no t'esperes. O que si t'esperes és immensament més gran del que t'esperaves. Una cosa que té Stephen King, i que a vegades critiquen, i a vegades costa llegir, sobretot enganxar-te, perquè acostuma a tenir un ritme bastant lent, i et va introduint els personatges, però a poc, i en aquesta novel·la es veu perfectament, el ritme es va electritzant i es va accelerant arran de la novel·la, i jo me la vaig llegir en 5 dies. Podríem dir que les primeres 100 pàgines les vaig llegir en 3-4 i les últimes 200 en els últims 2 dies. Va ser un llibre de 300-400 pàgines, sí. Sí, 300, la meva té 350 edició, més o menys són unes 300 i pico, que és poc, per ser Stephen King. Sí. Realment Stephen King està acostumat a com a mínim 600... I té un totxo, per exemple. I va ser la primera novel·la que em vaig llegir d'ell, i té la meva edició, em sembla que té 1.100 o... Imagina't. Sí, és immens. El que passa és que una cosa que m'agrada molt d'ell és que el fet de que sigui llarg et permet conèixer molt bé els personatges i implicar-te molt amb ells. Amb aquesta novel·la, i amb altres que he llegit, de Stephen King, que aconsegueix només en aquestes 300 pàgines introduir-te molt bé als personatges i que t'enamoris d'ells i que et sàpiga greu el que passa. Ja saps que el Stephen King és molt pel·liculero. Jo pensava que d'aquesta no s'havia fet pel·lícula. Doncs sí, als anys 90, em sembla, el 96, en Tom Holland amb en Joe Mantegna fent d'advocat amb sobrepès. Sí. Que caldrà veure-la. Jo no l'he vist a Thinner, es diu en versió original. Sí. Curiosament, el Joe Mantegna fa d'un personatge que és el Richard Ginelli. Sí. Clar, el que dèiem abans, no?, de les víctimes que no són innocents, no?, les víctimes que tenen coses a amagar. El Billy Halleck, aquest advocat amb èxit... És veritat, el Joe Mantegna és el Richard Ginelli i el Robert John Burke és el Billy Halleck, que és l'advocat. Sí. Aquest advocat, doncs... comença, quan es troba tan desolat perquè està perdent pes, comença a recordar un personatge que el va ajudar quan ell era molt jove, que era un italoamericà, no?, de Nova York, mafiós, un tio que tenia... que era el Joe Mantegna en la pel·lícula. I això que dèiem, no?, de les víctimes que no són innocents, doncs t'adones del passat que tenia aquest advocat que s'ajuntava amb aquest mafiós, que la novel·la és, en definitiva, un amic que l'intenta ajudar, però no deixem d'oblidar això, que l'home acumula un munt de denúncies per assassinats, per extorsió, per tràfic de drogues... Imagina't. El Joe Mantegna, que recordem, es va fer famós sobretot al tercer Padrino, a la tercera pel·lícula del Padrino, i que també interpretava el personatge de Fat Tony al Simpson, que segurament també molts... I a més Mentes Criminales, a la sèrie, és conegut. Bé, doncs, la pel·lícula s'haurà de veure, però la novel·la ja ens ha recomanat 100% en Jordi, que tu ets fan del Stephen King, eh? Sí. T'agrada bastant. Mira, fent la secció estava repassant, m'he llegit 14 llibres. 14 llibres, però el que passa en té un fotiment, clar. Sens dubte, sí, té més de 50. I només conto novel·les. M'he llegit un parell de llibres de relats, però la veritat és que en relat a mi no m'agrada tant. A mi m'agrada més en novel·la i en llarga. La Larga Marxa jo em vaig llegir fa poc. Sí, jo també, per recomanació de la nostra companya, la Laura. I em va agradar. Sí,
Sí, a més, enllaçant amb això, no? La Larga Marxa té molt a veure amb Maleficio en aquest sentit de que comença lenta i a poc es va accelerant el ritme de la narració, Està claríssim. I et va enganxant. Doncs recomanació de Maleficio avui ens ha fet en Jordi Sugranyes. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Carles. I bones lectures. Gràcies. Que vagi bé. Adéu. Igualment.